Alcaldessa, com estàs? Com estàs? Ben bé, gràcies. Quina junta hem vist aquí? Clar, jo... No, no, no. M'encanta. No, és preciós. El poble també. Hola. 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 Jo estic treballant. Molt bé. Hola. Hola, què tal? Bon dia. Bona tarda. Bona tarda. Hola. Bona tarda. Què tal? Molt bé. Aquest és el meu despatx. Ah, sí? Que és preciós. De veritat? Sí, sí, sí. Ara mentre m'ho estava signant, pensava, poques dones han passat, eh? Miro la Margarita perquè ella és la defensora de la dona, que en aquest cas està a mi. Doncs encara un honor també més gran, eh? Sobretot per tantes i tantes dones que han lluitat per la igualtat, no? I per tant, ens sentim molt honorats. Moltes gràcies. Que siguis tu i que siguis la persona de la Diputació de Barcelona i que aquí com a ser. Exacte, sí. Aquest nom. Doncs molt bé. Tenim un present per tu. Ah, perquè no ens facis... Temps, ens han dit que s'aguantaria, però just s'ha posat a ploure el moment que hem arribat, però es pot aguantar. En primer lloc, excel·lentíssima Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona, gràcies per ser aquí, il·lustríssims alcaldes, crec que tenim per aquí l'Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent, tenim regidors, regidores, tothom, amics, amigues, benvinguts, bona tarda, gràcies. Avui és un gran dia pel nostre poble. Estem de festa major i inaugurem el camí ral. Millor dit, inaugurem un nou camí ral. I per què dic això? Perquè el camí ral no sols ha canviat en la seva forma, sinó també ha canviat en el seu esperit. Aquest tram que ha estat reurbanitzat ha esdevingut, com heu pogut veure, una via pacífica, una via per l'esbarjo, una via per la trobada entre veïns i veïnes. En definitiva, el camí ral ara és una via feta a mida de les persones on tots i cada un de vosaltres en sou i n'heu de ser els protagonistes. Aquest era l'objectiu amb el que naixia el projecte i un cop comprovats aquests resultats crec que ens hem de sentir orgullosos perquè realment hem assolit allò que ens vam proposar. També m'agradaria parlar una mica dels beneficis que comportat i que comportarà aquest camí ral, com la millora de la seguretat viària, amb voreres més àmplies, escocells nous i més grans, i pacificant el trànsit rodat i reduint-lo alhora. S'ha treballat sota la premissa de l'accessibilitat, fent-lo més accessible i transitable per a persones amb problemes de mobilitat reduïda, cotxets d'infants o cotxets per anar a comprar, suprimint moltes d'aquelles barreres arquitectòniques amb les que abans comptàvem i d'alguna forma hem guanyat perquè la facilitat d'ara no és la mateixa que teníem fins al moment, fins fa poc.
La millora de mobilitat representa donar més rellevància als vianants, a les bicicletes i augmenta les possibilitats de convertir-lo definitivament en un element vertebrador del conjunt del municipi, en una zona de passeig i no sols pels veïns d'aquest tram de la població, sinó pel conjunt de tota la ciutadania. Com dèiem, també la millora i l'increment de serveis ha esdevingut vital perquè hem adaptat el sistema d'enllumenat LED, la dotació de fibra òptica que no teníem, el gas natural, increment de drac i la millora de la canalització de l'aigua i de tot el clavegueram. El caminal ha deixat de ser una carretera de la Diputació de Barcelona i ha passat a ser una via urbana municipal adaptant-la a les necessitats de les persones. Hem de posar com a exemple aquest carril bici, que després, si teniu ganes, doncs ho podreu dir, tenim allà unes bicicletes, serà ràpid. Sí, sí, pim-pam. Pim-pam. Doncs aquest carril bici esdevindrà un element fonamental de connexió del centre del poble amb el barri de Vegas Park i amb l'Institut de Vegas, perquè hem guanyat seguretat per l'alumnat, pel professorat i per tot tipus de vianants en un conjunt, potenciant alhora l'ús de la bici com a element pels desplaçaments interns i així també apostem per una mobilitat segura i sostenible. La nostra voluntat, com a Ajuntament de Vegas, és estendre aquest treball, aquesta millora, a la resta de trams d'aquesta via, donat que pel nostre municipi, com deia abans, aquest és un eix vertebrador. I heu de saber que amb la Diputació de Barcelona hi estem treballant i continuarem treballant la qüestió perquè jo crec que no trigarem pas gaire doncs, a resoldre el camp que queda d'aquest camí ral. Jo, aprofitant que tenim la presidenta de la Diputació Mercè Conesa, no vull deixar escapar aquesta ocasió per agrair-li el suport que ens ha donat en aquest projecte. L'aportació que ha realitzat la Diputació de Barcelona ha estat imprescindible per tal que avui puguem veure aquest treball realitzat. Perquè aquesta és una ambició que no podíem complir sols i és una realitat que encara ha estat més evident al llarg d'aquests darrers anys marcats per la crisi econòmica. A la Diputació hem trobat un còmplice excepcional que entén perfectament quines són les necessitats i aspiracions dels municipis i que sempre, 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 però en els moments més difícils ha estat més que mai al costat nostre, al costat dels municipis, posant tots els seus recursos, tant econòmics com tècnics, i tant ordinaris com extraordinaris. Sempre a la disposició dels nostres, del meu poble, de tots els municipis i al servei del benestar de les persones. Gràcies, Mercè, pel vostre treball. I per últim, m'agradaria doncs, dirigir-me a vosaltres, ara que veig que ja no us mulleu, per aprofitar-vos a gaudir i feu-vos d'aquest espai i de la resta d'espais públics que compartim a Vegas, perquè no fa tant de temps que el nostre era un poble petit, un lloc al món en el que tothom es coneixia i compartia penes i alegries. Però jo us he de dir que aquest esperit encara està en l'ADN de la nostra població, dels nostres vegetans i vegetanes. I jo sempre dic que això queda palès en aquell dia a dia en el que ens trobem en una cantonada i sempre hi ha un hola i un adeu. Hem crescut i ens hem desenvolupat al llarg dels anys, però encara vivim al municipi amb la preocupació i l'interès pels altres i amb l'estima i l'orgull pel nostre poble i pels seus carrers. Fomentem entre tots aquest tarannà i fem-lo créixer. Gràcies a tothom per ser aquí, visca el Camp Ral, visca Vegas i visca la Diputació de Barcelona. Danes, alcaldes, senyores i senyors, que avui doncs, ens trobem en aquesta tarda freda d'aquest hivern de 2007, però en qualsevol cas nosaltres som valents i estem convençuts que hem vingut a fer una celebració. Vull felicitar l'alcaldessa per la il·lusió, pel lideratge, per l'ambició de poder recuperar espai per a les persones. Perquè el que fem avui és precisament fer que l'espai públic, l'espai que és de tots, pugui ser millor utilitzat pels veïns i veïnes. I recuperem, per tant, aquests espais que havien estat envaïts pels cotxes per les persones.
per poder tenir més qualitat de vida. I aquesta qualitat de vida la podem desenvolupar a través del passeig, a través de la bicicleta, a través, doncs, per tant, d'aquestes connexions pacífiques, pacificades, que ens permeten, com podem dir, uns eixos de connectivitat amb una població com és la vostra. I això ens garanteix seguretat vial, ens garanteix, com deia, respirar un aire pur, millor, perquè tenim menys vehicles o menys parts de vehicles, i ens permet, en definitiva, com deia, que el gaudi de l'espai sigui compartit per tots i totes. Aquest ha estat un projecte compartit, i ha estat un projecte compartit perquè sí, és veritat que la Diputació de Barcelona és titular de més de 1.600 quilòmetres de carreteres, però hem d'entendre que avui les carreteres que doncs passen pel centre de les poblacions no poden tenir els mateixos usos que havien tingut 100 anys enrere o 50 anys enrere. Avui la població ens està demanant uns altres usos, ens està demanant, en definitiva, més qualitat de vida, i les administracions hem d'estar al servei. I per tant, vull felicitar a la Mercè, alcaldessa, a tot l'equip de govern, perquè han tingut aquesta visió i han volgut, en definitiva, que aquest eix no sigui un eix trencat i, per tant, un eix que separi, sinó precisament un eix de passeig, un eix de centralitat, i aquest eix és el que avui inaugurem. Aquell camí ral que servia, com dèiem abans, a l'Ajuntament, al consistori, perquè els carros passessin i connectéssim aquest territori magnífic entre el Llobregat i el Penedès, i per tant connectéssim parcs, parcs agraris, el parc agrari del Llobregat amb, doncs, el parc del Garraf, aquesta connexió de natura es pugui fer a través de les poblacions i a més es pugui fer d'una manera el més cívica possible. I fer-ho el més cívic possible és precisament fer-ho amb menys pressió de l'automòbil. Avui, com a alcaldessa de Sant Cugat que sóc, em feu enveja. Avui, com a president de la Diputació, us dono l'enhorabona. Jo sempre dic que tinc una ciutat preciosa, molt bonica, però escolteu, Begues és preciós. Us haig de felicitar. Teniu una ciutat, un poble, que realment mereix molt i molt la pena. I m'ha agradat molt el que ha dit l'alcaldessa en relació a el no deixar mai de ser un poble. Perquè mireu, la meva ciutat ha crescut moltíssim en població. Érem una població petita del Vallès i, ateses les connexions, no tenim aquesta carretereta per arribar, que això us aïlla, però també és un privilegi, us dona privilegis. Nosaltres tenim ara unes connexions molt ràpides. Això que ens ha fet que en aquest moment hem crescut de població de manera exponencial, estem arribant als 90.000 habitants, però no hem perdut l'ànima de poble. L'ànima aquella que fa que et coneguis al carrer, que sàpigues qui és el teu veí i veïna. Aquella escala humana de l'urbanisme que ens fa mantenir la nostra identitat. I aquest urbanisme a escala humana és el que hem de defensar i és el que hem de promocionar. Aquest urbanisme que connecta el paisatge urbà amb la centralitat urbana. Aquest urbanisme que connecta les persones. Aquest urbanisme que fa les àrees de passeig. I això és el que teniu avui aquí a Begues. I per això jo avui, com us deia, com a alcaldessa em feu enveja, felicitats, però com a presidenta de la Diputació dir-vos que estaré al vostre costat per continuar, doncs, en aquest projecte ambiciós i d'il·lusió per la població de Begues. Felicitats i molt bona tarda. Sembla que ja no plou tant. Gràcies.